Moltíssimes gràcies. Bé, tenim una idea molt clara a nivell nacional, però també tenim una idea molt clara del model de Barcelona, el model de ciutat que volem. I el model de ciutat que volem, sobretot, és estar al costat dels ciutadans i escoltant-los. Aquí a l'Eixample sabem que és el districte més poblat de Barcelona, també per la seva extensió, i es tracta d'un centre neuràlgic. La seva activitat més destacada és el comerç, ja ho sabeu, sou d'aquí. I per aquest comerç i pel seu atractiu també absorbeix la gran majoria del turisme i la gran majoria de places hoteleres de Barcelona. Això, per desgràcia, acaba generant conflicte. No estava encès, eh? Se m'escolta correctament? Sí? Molt bé. Com deia, el turisme és necessari, cert, i és una gran font d'ingressos, però no podem deixar que sigui l'única font d'ingressos de Barcelona. I sobretot hem de saber quin model de turisme és necessari pels seus ciutadans. L'Ajuntament no pot pensar només en la gent en els visitants, en els que venen 2 o 3 dies, sense pensar en els veïns, en els que vivim aquí. No podem deixar que Barcelona deixi de ser nostra i estigui només al servei dels visitants. La relació veí-turista hauria d'estar basada en l'intercanvi i en aportacions recíproques, tant culturals com econòmiques, entenent que han de ser enriquidores i mútuament constructives, cosa que actualment no passa. Ens hem de fer una pregunta. Volem una ciutat de cartró pedra? Volem un parc d'atraccions? Oi que no? Hi ha uns mínims que Barcelona no pot traspassar. I un és la lluita, però no contra els turistes, sinó simplement contra la massificació d'aquests turistes. Per això, des de Millor Barcelona, volem fer un pla real i assumible de descentralització del turisme, evitant la massificació a espais com aquest districte, com l'Eixample. Hem de negociar amb turoperadores i creant l'Àgora, el que són els eixos culturals de cada barri per també poder descentralitzar aquest turisme i aportar més comerç i fer una publicitat correcta dels altres barris. Si això no es fa, Barcelona deixarà de tenir l'encant que fins ara ofereix. Un comerç tradicional, que per desgràcia s'està expulsant per les pujades dels preus dels locals i acaben sent ocupats o bé per grans multinacionals o bé per botigues de souvenirs. Estem perdent l'essència de la nostra Barcelona. Un sector de restauració amb una gran oferta i amb una gran qualitat, que també està sent canviada per locals de menjar ràpid. I el més important, la nostra vida al barri. Hi ha veïns que estan marxant del districte, bé per les pujades dels preus o inclús perquè la convivència amb el turisme és insuportable. Per què Barcelona, sense deixar de perdre el seu carisma, no pot controlar els efectes negatius del turisme? Perquè és plena de pisos que es lloguen il·legalment a turistes. Bueno, ja sabem que ara darrerament es controla més, però no s'acaba d'extirpar el problema. Perquè llogar pisos als turistes no és dolent, però sí que és fer-ho d'amagat i que no es necessiti més que la cèdula d'habitabilitat i un servei de neteja, sense cap norma d'insonorització ni reglament per no molestar els veïns. Perquè després, quan aquests turistes destrossen les escales i torturen els veïns, no hi ha manera d'aclarir-ne les responsabilitats. Això no es dona a Londres o a París, no hi ha els espectacles depriments que sovint podem veure aquí a Barcelona a l'estiu. Però sobretot és perquè es fan complir les ordenances, cosa que aquí amb el turisme no passa. Des de Millor Barcelona proposem utilitzar els guanys de la taxa turística no en reinvertir-los exclusivament en l'impuls d'aquesta activitat econòmica, que és el que s'està fent ara, sinó que repercuteixi en els barris, que reben més turisme, amb un cos especial de seguretat que faci complir aquestes ordenances per una bona convivència. Sabem que l'actual model de turisme no és el que volem. L'Ajuntament ha d'escoltar els ciutadans. Volem un millor Eixample, volem una millor Barcelona. Moltíssimes gràcies.